Carcaixent rebrà de la Diputació 150.000 euros per a continuar la reforma de la residència Verge d'Aigües Vives. L'edifici inaugurat en 1982 ha rebut en els últims mesos diferents subvencions procedents de diferents administracions públiques. Amb aquesta nova subvenció, l'Ajuntament continuarà amb les obres de modernització de les instal·lacions de la residència. Però és la residència de la Mare de Déu d'Aigües Vives, on estan els majors. Aquesta residència es va fer ja molts anys i ha estat en un risc de desaparèixer. Estem supercontents perquè hem estat fent esforços per part de la Conselleria, per part de l'Ajuntament i en aquest cas per part de la Diputació ens ha donat una subvenció de 150.000 euros. Gràcies, Alfonso, i gràcies a la Diputació. I la veritat és que ens ompli de goig perquè sabem que és una manera d'assegurar el futur d'aquesta magnífica obra. Els diners es destinaran íntegrament a la reforma d'una de les plantes, adaptant-la a la normativa vigent. El que hi ha que fer és reformar coses perquè els ancians puguen estar allí adequadament. I si no, la Conselleria no ens donaria el vistiplau, no ens donaria les ajudes. Entonces, allí ara n'hi ha al voltant de 75 majors, n'hi ha llista d'espera, estem parlant de 45-50 llocs de faena i una atenció magnífica. Els majors estan en un lloc de privilegi perquè és la pujar a Sant Blas. S'espera que les obres estiguen finalitzades en juny del proper any.